Hola, què tal? Com esteu? S'acaba el mes de juny i avui, per últim cop, entrem al Territori Z. Sabeu quantes Hola, què tal? trucades Som hi ha hagut dijous. per... Hola, què tal? Bona Joan, tarda, bona tarda, bona tarda. Entrem al Territori Z. I avui volem repassar aquests 2 mesos de vida del Territori Z. I què farem? Doncs us compartirem algunes dades que resumeixen aquestes 8 setmanes i us farem un resum dels millors moments. I és que en tot aquest temps hem parlat de tot i hem intentat acostar-vos a l'actualitat d'aquí de Catalunya, però també de fora, d'arreu del món. Hem parlat de notícies del Brasil, d'Itàlia, dels Estats Units, hem viatjat a l'estranger, hem entrevistat actors, activistes, estudiants, monitores d'esplai i cau, esportistes, alcaldes i alcaldesses. I ho heu vist, sempre que hem pogut hem donat veu a la gent jove, com vosaltres. Hem parlat de LGTBifòbia, de masclisme, de racisme, de fotoperiodisme, una mica de tot, i sabeu que podeu recuperar els continguts a l'Instagram, a YouTube i també a l'Spotify. I avui, Núria, el que també volem fer és posar sobre la taula algunes de les xifres d'aquests 2 mesos. Sí, què diuen els números del Territori Z? Doncs que hem publicat i hem compartit amb tots vosaltres 36 vídeos des del 4 de maig, que sumen un total de 566 minuts, o el que és el mateix, gairebé 9 hores i mitja parlant de l'actualitat. També hem entrevistat a 49 persones que ens han volgut explicar el seu testimoni, que ens han donat la seva opinió i a qui volem agrair que hagin volgut entrar amb nosaltres al Territori Z. A més, també ens heu regalat 1.858 likes i, Martí, hem arribat als 450 seguidors. Moltes persones que heu entrat amb nosaltres al Territori Z. Gràcies per acompanyar-nos, per confiar en nosaltres i per interessar-vos pels temes de què hem parlat. Gràcies per participar, per proposar idees, respondre les preguntes i també per participar als Kahoot que fèiem els diumenges en directe al nostre Instagram. Gràcies per ser-hi, perquè vosaltres també formeu part del Territori Z. I gràcies també a tota la gent que no es veu, però que ens ha ajudat a que tot això sigui possible. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. Com us dèiem, durant aquest temps hem parlat de molts temes molt diversos i amb moltes veus diferents. Aquí en teniu un petit resum. I crec que tothom podria trobar una mica un biel en ell, en el sentit que, a l'hora d'afrontar una relació, per exemple, començar per la idealització, crec que és una tendència que tenim molts o que hem tingut molts, i que jo havia comès aquest error, que jo crec que és una mica un error, de romantitzar al màxim una relació o un intent de relació. I això el personatge també em va servir una miqueta per comprendre, per acceptar millor aquesta part de mi, aquesta part més romàntica, idealitzadora. Finalment, el que trobo que també potser és preocupant és no saber quan podràs tornar, no saber quan podràs finalment visitar sense haver de fer quarantena o sense haver d'estar restringida en el moviment, no? Som víctimes de l'angoixa que ens ofereix això. Això ens provoca angoixa. I el provocar-nos angoixa significa que no sabem estar quiets. Llegim menys, pensem menys, hem entrat aquí dins de... Hem estat en confinament i només parlem de sèries, només parlem de música que escoltem, només de treballs, només parlem d'això i no parlem de si hem pensat. I és molt important. Ens ha vingut una època per quedar-nos, seure i pensar. Jo sempre penso que si ara poguéssim agafar... Si ara jo tingués aquí amb una lleixa, tingués tots els capítols de les 14 temporades i a l'atzar amb els ulls tancats agafés, no ho sé, la temporada 7, agafo la 7, el capítol 20. I llavors veus, ostres, hi ha el Montilla, l'Estatut, Bob l'Estatut, no sé què del Bush, l'Aznar, feia això. Et situa, és com una enciclopèdia temporal, no? Et situa, allà passava allò. El més complicat és poder gestionar cada una de les situacions en què et trobes, des de les més petites a les més grans, intentant buscar sempre aquell consens en tothom, no? I quan dic en tothom ja també ho dic d'alguna manera en majúscules, però perquè els consensos en tothom moltes vegades són difícils o segons en quins temes impossibles, però penso que gestionar des d'una perspectiva de no imposar i d'altres maneres de fer, de cooperar, això és un gran repte. I llavors, clar, sortir de l'armari com a persona trans és
tot un món, no? I quan ho has de fer 5.000 cops, cansa moltíssim. Clar, jo no vull ser normal, jo vull ser trans a la meva manera. No vull que la gent em toleri. Jo vull que la gent accepti tal com soc, sigui trans visible o invisible, que és la diferència aquesta entre tenir passing o no tenir-lo. I jo crec que moltes persones trans que no tenen passing ho passen fatal i és horrible. Però és que jo també rebo transfòbia perquè la gent assumeix que soc cis. Aleshores, la pregunta era, podríem complir els objectius educatius pel qual fem les colònies, més enllà de que sigui el que era amb el comunicat. Les colònies no són un pàrquing per infants, sinó que tenen un sentit, tenen uns objectius, uns valors i tot això. I el consell que donaria és que a periodistes que la curiositat i el voler saber sempre més i tal, que no es perdi mai o no ho perdeu mai perquè és com no sé, és potser el que ens mou més des de dins i és potser el maco, no? Aprendre coses i mai saber-ho tot de res, ni molt menys, i com escoltar persones i veus i opinions, i intentar rascar sempre més de la primera impressió, de lo que ens volen fer creure d'entrada. Però sí que ens hem trobat casos d'assetjament escolar per aquests motius, per exemple, no? On hi ha persones que ho passen molt malament. El problema d'aquest fenomen social de l'assetjament escolar per motius d'orientació sexual, identitat o expressió de gènere és que una de les característiques és que és molt invisible. Costa molt que una persona que està visquent aquest tipus de situacions, segurament perquè també s'està coneixent la seva sexualitat en aquests moments, tingui alguna referència en aquell context educatiu per comentar-lo. I potser tampoc té aquest suport perquè encara no ha explicat a l'àmbit familiar, no? Pensem que els CIES són presons racistes i són en si mateixos una vulneració de drets. I un CIE no es pot millorar, no es pot humanitzar o no es pot renovar, només hi ha de tancar-los. I considerem els CIES també com la punta de llança d'una política migratòria racista i violenta que discrimina les persones per seu origen. La vida aquí és molt dura per ells, la vida aquí és molt injusta per ells, es topen amb totes les fronteres que no es veuen i que al món occidental, al món blanc, els estem posant contínuament, però en el seu país d'origen les dificultats també són molt i molt elevades i molt fàcil de veure, no? And so I definitely think there needs to be systemic change and more training and things like that when it comes to the police, because I don't believe every single police officer is bad, but if you aren't checking the bad police officers, then what good are you to me? And then I also think the system of the police needs to be changed. Like, it doesn't do us any good if you're a good cop in a bad system. So crec que ha sigut una mica com una muntanya russa. Va començar tot com que ens vam prendre com si fossin una mica unes vacances, no? Que tindríem molt temps per organitzar-nos i anar fent les assignatures i portar-ho millor, i a mesura que passaven les setmanes o que sembla que no s'hagués d'allargar, doncs s'anava acumulant la feina i cada vegada era una mica més estressant i que costava concentrar-se perquè també estàs a casa amb més gent i doncs no és el millor espai de treball. Aneu a cagar, imbècils. Això de l'Instagram estava perdut. Això és una moda passatgera. Mireu el TN i, sobretot, el temps. Molt bona nit. 2 mesos seguint l'actualitat i també amb entrevistes molt divertides. Aquest és un petit resum fugaç de tot el que ha passat durant aquests 2 mesos en els que us hem intentat apropar l'actualitat i ajudar-vos i ajudar-nos a entendre tot el que passa en el dia a dia. Per nosaltres ha sigut un luxe i un plaer acompanyar-vos durant tot aquest temps, aquests 2 mesos, compartir amb vosaltres el confinament, donar veu a qui no n'acostuma a tenir, mirar el món i entendre què passa allà fora. Evidentment, el nostre canal seguirà obert i, tot i que ja no tingui activitat, tindreu a la vostra disposició tots els vídeos i tot el que hem anat fent durant aquest temps perquè sempre que vulgueu pugueu tornar a entrar al Territori Z. Gràcies, gràcies i gràcies per seguir-nos. I molt bon estiu a tots i a totes. Una abraçada gegant. Adeu!